El Benjamí del Gavà arribava a la ciutat esportiva amb el cartell d'un dels equips més alegres i ofensius de la categoria. Aquesta merescuda fama no la van poder demostrar al camp 6 a causa del gran joc dels nois de Marc Serra. Adrià Altimira va marcar l'1-0 al primer temps, mentre que al segon període van poder mullar el davanter Roger Vegas en dues ocasions i Ivan Bravo en una conducció increïble i Marc Tenes en una acció d'oportunisme. La setmana passada el Benjamí a Blaugrana va perdre el camp del Cornellà. Aquesta derrota va servir de motivació per afrontar amb la màxima intensitat el duel contra el Gavà. Bueno, pues a la segona setmana ens posem les piles i oblidem la derrota. Perquè allà no ens agrada perdre i volem guanyar. Que ens va quedar bronca i ens hem animat i hem guanyat. Sí, nosaltres anem ara mateix primers i ells anaven en quarts. Era un partit difícil, però jo crec que hem jugat millor. Aitor Palomino va marcar l'única diana del Gavà, mentre que per part blaugrana van marcar fins a arribar al 8-1 final d'Adrià Altimira, Nil Fabregó i Marc Tenes.